van fer aquesta ciutat per confondre'ns. Si entres seguint el fil de la memòria, cada caminant el seu propi fil. Són tots diferents, diferents totes les sortides. Els guies ens hi duen, tu vas a dins. Mai recordaràs aquest lloc. Hi ha lletres i números, arbres sagrats, sacerdotesses transformades en aus salvatges, profecies. Caminem amb gent. Jo tampoc sabré tornar-hi.